Al Raval s'hi concentren més de 300 recursos culturals, des de grans equipaments com el MACBA a petits tallers d'artistes. Un teixit cultural, artístic i social que es retroalimenta i que es vol exprimir al màxim amb el Raval Cultural. I no és casual que s'hagi escollit Sant Pau del Camp, una joia del romànic, com a punt de partida d'aquest recorregut que s'introdueix a les entranyes del barri. Entre el públic, representants del món cultural, però també veïns. Davant tots ells, la regidora del districte, l'anfitriona, ha deixat clar que l'objectiu del Raval Cultural és cohesionar el barri. Aprofitem de tot el que tenim com a eix vertebrador i tot això respon a una missió claríssima: canviar aquesta mirada del Raval. Aquest projecte pretén convertir el Raval en el barri cultural de la ciutat, d'aquí que tant el conseller Ferran Mascarell com l'alcalde insistissin en renovar el Raval a través dels equipaments culturals. Nosaltres tenim un Raval que no s'entén sense la cultura. No s'entén sense la cultura. I jo crec que nosaltres hem d'estar convençuts que el futur és aquest. El Raval és memòria, el Raval és present, el Raval és futur. Aquesta iniciativa és un magnífic exponent de com projectar i tirar endavant el Raval, és a dir, de passada Barcelona, és a dir, de passada la capital de Catalunya. El focus del Raval Cultural està en els itineraris, en recorreguts que enllacen els recursos culturals del barri i posen en valor carrers que fins ara han quedat fora de les rutes turístiques, com el d'en Robador, que porta fins a la darrera peça, l'última gran transformació urbanística del barri, la Filmoteca de Catalunya.